L'Aliança Humanitària no és una cosa nova. De fet, és englobar en un paraigües un munt d'activitats que ja estem fent des de fa alguns anys, des que va esclatar aquesta crisi econòmica que està afectant tant els més vulnerables. Aleshores, el que fem és, aquesta crida el que vol és potenciar aquests projectes que ja estem fent i potser fins i tot fer-ne d'altres nous. Perquè entre tots podem fer-ho i cal fer-ho i estem segurs que ho aconseguirem. El per què l'alimentació infantil és un tema que òbviament ens ha sobrevingut, i ens ha sobrevingut precisament perquè fruit de la relació que tenim amb associacions com Creu Roja i d'altres en l'àmbit social, hem estat coneixedors d'un problema que no sabíem o no érem conscients de que podia tenir la magnitud en aquests moments que està tenint. I per tant, una vegada conegut i des de la Fundació Akbar, per nosaltres aquest és un problema, evidentment, de màxima sensibilitat. Vam decidir oferir berenars als nens als que donem reforç escolar perquè vam detectar que hi havia certes carències alimentàries. El que fem nosaltres és oferir entrepans, coques i altres tipus de menjar, sempre amb una dieta equilibrada, i el que hem detectat és que realment hi ha certes carències alimentàries. Per què detectem això? Doncs perquè molts cops els nens no volen un entrepà, sinó que prefereixen dos, i sempre volen repetir, no perquè s'ho mengin en el moment, sinó perquè ho donen a les seves famílies. La meva intenció és donar un suport unànime, un suport de totes a aquesta campanya que està duent a terme la Creu Roja per lluitar contra la manca d'alimentació infantil. Penso que és molt trist que en el segle XXI encara es produeixi aquesta situació i que és una de les mancances que té la nostra societat i que hem de lluitar totes. Així doncs, el meu suport unànim a aquestes bones intencions i a aquesta campanya que lidera la Creu Roja. Lo que nos ha impulsado a formar parte de esta alianza ha sido básicamente porque realmente Cruz Roja es para nosotros la mejor ONG que hace factible que se ejecute cualquier tipo de programa de ayuda a niños. Y especialmente yo creo que nadie debería irse a diario a acostarse sin haberse alimentado y evidentemente menos un niño. Desde Unilever animamos a que todo el mundo haga una alianza humanitaria para ayudar a esos niños que tanto lo necesitan, el futuro de este planeta. Hola, soc en Francesc Rivera, titot dels Brams, i vull encoratjar-vos a participar a la campanya de la Creu Roja per l'alimentació infantil. Crec que és important situar el dret dels nens i les nenes a rebre una bona alimentació en un bon lloc, en l'ordre de prioritats humanes, i després actuar en conseqüència. Participeu-hi. Bé, des d'aquí fer una crida en el projecte d'Aliança Humanitària per a l'Alimentació Infantil, així com el Futbol Club Barcelona ja hi és, doncs a totes aquelles entitats, aquelles persones, institucions que encara no hi sou, afegiu-s'hi.